Qüestió de salut, un podcast que no mana. Benvinguts al Qüestió de salut, el podcast del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, on intentem donar resposta a les vostres preguntes que ens feu arribar a través de les xarxes socials. En el capítol anterior vàrem parlar de com actuar en cas de vòmits i diarrees i a veure què ens prepara el dia d'avui. Et sembla si posem la primera pregunta? Som-hi. Tinc un fill petit que té una mania de ficar-se cosetes al nas. Com puc treure-ho? Perquè de vegades no arribo amb pinces. Com podria fer per treure cosetes? Que es posa boletes, pedretes... Per començar, jo li comentaria a aquesta persona que no introdueixi ni dits, ni pinces, ni res al nas, no? Ja tenim un objecte, no n'hi posem més. No posem coses. I, home, podria intentar treure l'objecte doncs, tapant l'altre forat del nas i bufant ben fort, o en el cas que sigui un nen molt petit, i a vegades és complicat, oi, els nens petits que et facin cas quan dius bufa pel nas, doncs no coordinen. Truc, pebre. Ah, mira. Agafes així una miqueta de pebre, espolvoreges per allà l'ambient, i estornuda fijo. I aleshores li tapes l'altre nariu i allà que surti l'assumpte. També. És un bon truc. Opció. Si no, podríem anar pel clàssic rentat del nas amb suero i amb la pressió del suero a veure si surt també. Jo crec que també comentar-li que no és una urgència, però no és una emergència. És a dir, que la criatura pot respirar, pot seguir respirant per l'altre forat i per la boca. Així que si de moment es queda en aquell amb el nas tapat una estona, no passa res. Actuar tranquil·lament i anar al centre de salut més proper. Crec que seria l'actuació. Diferent seria si l'objecte es mou i ja doncs, passa a la gola, no? Avall, comença la dificultat respiratòria... Aquí llavors aquí sí que hem de córrer o hem de trucar al 112 perquè això passa si hi ha una emergència de primer nivell. Aquí ja estem en un altre àmbit. Bueno, aquí heu de tenir en compte una cosa que és la natural de l'objecte també. Depenent de com sigui, de què sigui l'objecte que hem posat, també pot variar una mica la qualitat de l'urgència. Perquè si hem posat una pila, per exemple, de botó, que pot començar a deixar anar algun tipus de líquid tòxic, no? Pues aquí sí que ens hem de plantejar una mica pues, si hem de córrer més o no. O, per exemple, si és una llavor, un vegetal, no? Que també pot acabar allò fermentant o... Tu has sentit mai el mite aquell de la mongeta, que el fill de la veïna s'havia posat una mongeta, no se'n van donar compte, i va acabar germinant, es van donar compte perquè sortia ja la fulla pel nas, o inclús alguna vegada això de l'arrel de la mongeta que havia anat a petar el cervell, no? No, però seria meravellós veure una persona amb una fulla pel nas perquè li ha germinat una mongeta. A veure, jo crec que abans que germini, està clar que aquest objecte el que fa és destruir la mucosa, com comentaves, nasal, i llavors sortiria no? Secreció sanguinolenta, o sigui, una miqueta de sang, o faria molta pudor, no? O inclús estornudar molt, que comentaves tu. Jo crec que abans es veuria que l'infant està com estornudant i li està molestant una miqueta l'objecte. Sí, perquè a més estornut és un altre mecanisme, no? Que t'ajuda a treure allò que tens allà que molesta, que irrita i de més. Vull dir que una mongeta arrelant a una fossa nasal, jo crec que una mica d'estornut faria, però bueno. Sí, està clar. Mite estrany, de veritat. Poc convincent. Creïble, convincent. Sí, bueno. Jo, per acabar la pregunta, el que sí que em faria hincapié, per acabar la pregunta, el que faria com jo... Hincapié és que hem de mantenir l'espai segur, no? És a dir, en la pregunta la persona que ens transmet aquest dubte diu que repetidament s'introdueix coses al nas, llavors hauríem de començar a vigilar l'espai aquest. Una dula a prop, una no, estona. Exacte, per intentar retirar-li de la mà de l'infant tots aquests objectes que repetidament es posa al nas. Tant a casa com a domicilis de familiars, no? A casa dels avis, o sigui, espais on te freqüenti el nen i passi estones. Exacte. Sí, home, la prevenció al final és bàsica amb els nens en aquesta edat, perquè a més, entre els 2 i 5 anys doncs, tenen moltíssima tendència a patir accidents domèstics perquè ja són molt autònoms i bueno, a vegades nosaltres estem acostumats a tenir les coses d'una manera i les hem de variar, no? I canviar-les perquè ells no prenguin mal en aquest sentit, perquè estan en fase exploratòria. I una cosa que a mi em sembla bastant indicativa d'això, no? És el tema aquest de les portes, no? On els nens es podien enganxar
els dits a la frontisa, que ara en moltíssims llocs doncs posen un protector perquè això no passi, no? Ostres, doncs a casa també hem de buscar això, el clàssic topall però reinventat, no? Exacte. Aleshores, o els protectors de les cantonades, bueno, mil coses que a casa hem de veure tot això i sobretot posar-hi seny, perquè a vegades dius, bueno, és que jo sempre he guardat el lleixiu aquí. Clar, això dels tòxics també, no? Sí. Dels detergents. Que és important perquè potser ja quan són una mica més grans, eh? No, però no deixar-los a mà. Tocant els 5 anys que tenen capacitat d'obrir segons quines ampolles. I els medicaments, no? A vegades les medicines també no normalitzar la medicina. Clar, és a dir, que no sigui... A més els agrada molt jugar amb que això. Que no associïn, exacte, un dolç. O simplement que fan allò de que li donen al nino però després s'ho prenen ells. Bueno, tot això s'ha de tenir en l'espai que toca. Sí. Doncs molt bé. Jo, així per resumir breument la pregunta, seria això, no? Que no s'introdueixi res més al nas, que intenti treure-ho amb l'ajuda d'un rentat nasal o les altres tècniques que hem comentat anteriorment, que vagi a centre de salut tranquil·lament. I l'altra cosa seria doncs, que si veu que hi ha dificultat respiratòria, aquest objecte es mou, no? Cap a 112. La gola, el 112. Perfecte. I que tregui totes les cosetes aquestes que fica al nas de la prop i les guardi bé. Molt bé, doncs podem continuar amb la següent pregunta. Vinga. Som-hi. La meva filla va passar el Covid fa un mes i mig i des de fa un parell de setmanes doncs, té mocs a la gola i sempre està doncs, tossint. I no acaba. Hem après el xarop dels mocs, el xarop per la tos, però segueix amb aquesta tos que no se'n va. Molt bé, doncs aquesta tos que no se'n va al final és un mecanisme... És un mecanisme propi, no, del cos que és interessant tenir perquè al final ens protegeix, no, de totes aquelles coses que entren cap a les vies respiratòries, cap als pulmons, que no hi haurien de ser. No sé, l'exemple clàssic és quan se't passa líquid cap als pulmons, no, que comences a tossir, que se te'n va cap a l'altra banda, bueno, és igual això, un tall de pernil, el que sigui. Doncs aquest mecanisme és protector. Perquè fa que pugui sortir tot allò cap a fora, no? Igual que ho són els mocs que tenim a dins de les vies respiratòries, la seva missió és atrapar totes aquelles cosetes més petites que van arribant allà, no? Totes aquelles partícules que respirem, virus, pol·lució, tot això, i ho van atrapant i gràcies als, bueno, això ja és un detall així una mica tècnic, però els cilis, no? Que són uns petits unes protuberàncies que tenim a dins dels pulmons que van traient una mica aquest moc cap a fora, no? Amb un moviment així com... Sabeu els concerts quan el cantant estira el públic, que després la gent el va passant amb les mans? Doncs pues els cilis són això, vale? Són els groupies del sistema respiratori. Vale? Doncs tot aquest mecanisme, el moc, la tos, està fet pel cos perquè surtin totes aquestes coses cap a fora, no? Aleshores, és una cosa que ha d'estar, però molesta. Home, pot ser molt molest. Pot interferir en menjar, en dormir, acabes esgotat de tanta tos. Però sí que és veritat que, clar, hi ha dos tos. Hi ha la tos irritativa, que és la que és un peix que es mossega la cua i vas tossint, i com més tosses, encara més irritat està, no? I la tos... diguem-ne... Productiva. La productiva, sí, la que t'ajuda a expectorar, a treure, a expulsar tota aquesta mucositat que comentaves, no? Clar. Llavors, clar, s'ha de saber diferenciar una cosa de l'altra. I per això a vegades doncs, anem a la farmàcia, no?, a un professional de salut i diem, escolta, és que necessito, no?, tos per frenar aquesta tos perquè no puc més. Clar, depèn de la tos, és interessant frenar-la, depèn de la tos, no. Exacte. Ojo a l'automedicació i a... Anem a un professional de la salut i que ens ho... I que ens ho valori, no? És més senzill que no agafar el xarop que tenia la tieta que de fa 3 anys. Culet. Exacte, que li va anar superbé. Exacte. Doncs això... Cada situació és única. I ja està, i des de casa també podem fer cosetes, no? El tema d'humidificar l'ambient perquè aquests mocs siguin més humics, perquè sigui més fàcil expectorar, treure'ls a fora, beure molts de líquids, brous, sucs naturals, infusions...
També el fet de dormir incorporat ens pot ajudar també a descansar, almenys a poder dormir una mica. El menjar poquetes quantitats i més sovint, no? També és facilita o et pot ajudar a portar millor aquesta tos. Clar, perquè això emocionalment et deixa una mica fluix, no? Tanta fotut. Tos, perquè pot durar molt de temps. Vull dir, estem parlant que perfectament, si estem parlant de Covid, no? Perfectament 4 setmanes pots estar amb la tos persistent, no? Sí. I és, entra dintre la normalitat, no? Ningú s'espantaria perquè algú tingui tos durant 4 setmanes. Però és que pot ser pitjor, o sigui, pot anar més enllà, no? Hi ha diversos estudis que ens estan dient que la tos per Covid es pot allargar de forma persistent durant mesos. Aleshores, que si voleu consultar, us deixarem a la descripció, no, aquests estudis perquè els vulgui, perquè els vulgui revisar, doncs allà, aquí els teniu. Doncs això, aquests estudis diuen que pot allargar-se, no? Aleshores, emocionalment es pot complicar una mica això, no? Perquè et quedes tocat. Doncs així com per resumir una miqueta la qüestió que ens ha arribat és totes aquelles coses que hem estat comentant que podies fer de manera autònoma des de casa, és a dir, modificar l'ambient, el tema de dormir una mica més incorporat, hidratar-te molt, no? Bevent molts líquids, molts sucs, molts brous, i deixar de fumar també era una cosa que se'ns ha passat i crec que és molt important. Sí, hàbit tòxic per antonomàcia s'ha de deixar de fumar. És una bona excusa, és una bona motivació la tos per deixar de fumar d'una vegada. Deixar de fumar. I sobretot si teniu a casa gent que té tos, que té problemes, no us fumeu un piti al costat, vull dir, no té cap sentit. No, ni vapers. Clar, res, exacte. No, res, ambient lliure de fum. Sí, i humidificar, ja està. Inclou, humidificar. No inclou vapers, no, perquè hi ha algú que diria, no. Però així humidifico, no. Això és incorporar més tòxics. I ja està, jo crec que sort, a veure si... Sí, millora, sí, i ja està. Doncs fins aquí el Qüestió de Salut d'avui. Us esperem als propers episodis amb les vostres preguntes per intentar donar resposta. Que vagi bé. Fins aviat. Adéu. Doncs fins aquí el podcast d'avui. Recordeu que ens podeu fer arribar els vostres dubtes sobre salut a les nostres xarxes socials, que trobareu detallades a la descripció del vídeo. Qüestió de Salut, un podcast que no mata.